12 mesos i 10 proves després, el circuit Running Series 2017 va posar punt final amb l'entrega de premis a guanyadors i finalistes absoluts i de la resta de categories. També van rebre guardó l'equip amb més participació i més nombrós. Han sigut una desena de curses que han trepitjat municipis del Montsià i del Baix Ebre amb centenars de corredors en cadascuna d'elles. Els campions d'enguany, Geni Batiste i Xavi Ortín, han destacat la qualitat esportiva de les proves, però sobretot remarquen la implicació i proximitat en cadascun dels municipis que fan grans les curses. Totes han tingut el seu encant perquè no sol la carrera o el circuit en si és el que fa que la cursa sigui dura, sinó la competència que trobes, perquè hi ha molt bon nivell entre els corredors d'aquí de la zona. I totes tenen la seva duresa o les seves particularitats pel recorregut, que tenen més o menys baixades o inclús les condicions climàtiques. Estic molt contenta pel resultat, no m'ho esperava i bueno, esperem que l'any que ve també poguéssim estar. I tots els anys pues, bueno, intento fer més que sigui les 8 i intentar millorar-me cada any i bueno, lo que és el companyerisme que hi ha i l'ambient s'agraeix. Després d'un parell de mesos de descans arrencarà una altra edició. El 2018, com a novetat, sortiran del calendari els 10 quilòmetres de la Cala i s'afegirà a Santa Bàrbara. Un altre dels objectius serà tornar a incloure i potenciar la distància dels 5 quilòmetres que enguany ha tingut molt bona acollida entre els participants amateurs.